Bé, bona tarda. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. No, sí, més a prop, ara sí? Dispenseu. Deia, us donava les gràcies per acompanyar-nos en aquesta nova sessió del cicle Heroïnes de ficció que al llarg d'aquest curs hem anat programant des de la ponència de llengua i literatura, i avui ens acompanya l'escriptor i director del Centre de Cultura Contemporània de Barcelona, el Vicenç Villatoro, que no va, ara no? Sí, una mica m'haig de posar... Val. Bé, sí, em sentiu? Val, molt bé. Doncs deia que bones tardes, molt content de que ens acompanyeu en aquesta darrera xerrada del cicle Heroïnes de ficció, que al llarg del curs hem anat viatjant per descobrir diferents personatges literaris i els valors que ens aporten encara al món d'avui. Ens acompanya, com veieu, en Vicenç Villatoro, que molt amablement ha volgut i s'ha prestat a tancar aquest cicle amb una tríada de personatges i altres que també visitarà de les heroïnes de l'Antic Testament, que no són pròpiament personatges de ficció, o sí, o en qualsevol cas són personatges mítics, sí, de la tradició literària. Això podríem tenir un cert consens, no? Dèiem Sara, Esther, Ruth. No us vull robar més temps. De nou, gràcies per acompanyar-nos, i li dono la paraula al Vicenç, que fa un acte heroic de venir perquè aquesta setmana ha estat amb la salut més tocada, no? I ens fa el favor de mantenir la data com estava prevista. Moltes gràcies, bona tarda. Gràcies per convidar-me a aquesta sessió que té aquesta solemnitat especial de les cloendes, i gràcies per convidar-m'hi malgrat que vinc en baixa forma. Això és una cosa que s'ha d'avisar al principi, perquè si ho dius al final dius mira com li ha sortit malament, ara diu que estava malalt. No, i estic des del començament entresuat, no sé si posar-me l'americana o treure-me-la, febrós. Per tant, pensin que normalment sóc una mica més, per dir-ho així, energètic del que podré ser avui, perquè tinc la sensació que la pila té una certa hora de caducitat. Quan l'Àlex em va parlar del cicle d'heroïnes de ficció, jo li vaig fer la proposta sabent que era heterodoxa. Li vaig dir, a mi m'agradaria parlar, no perquè hi entengui, sinó perquè m'interessa, i a vegades demanar parlar de les coses és el sistema de poder llegir sobre les coses, de poder buscar, d'endreçar el propi interès. Li vaig demanar la possibilitat de parlar de les dones de la Bíblia. Òbviament no s'escau d'una manera plena a la naturalesa del cicle. La Bíblia no és només un llibre literari, o no és només per a tothom un llibre literari, però és també un llibre literari. Certament, les persones de les que parlarem, les històries que comentarem, tenen per a moltes persones una significació, una transcendència, una vivència fins i tot, que no pertanyen al món de la literatura, pertanyen a un altre món, al món de les creences, al món de la fe. No seran llegides avui així. Aquesta lectura és respectada. Si alguna de les persones presents la fa, encantat de la vida, però que em permeti avui, sense sentir-se ofès, fer la lectura de les dones de la Bíblia des d'una perspectiva literària, una mica en el sentit en què entenia la literatura Cesare Pavese, que era fonamentalment com la paraula que treballa per al mite. El mite en el millor sentit del terme, el mite no com a falsedat, el mite fins i tot com a realitat superada, com a realitat superior. La Bíblia, i en aquest cas centrant-nos molt específicament i només en l'Antic Testament, forma part d'un arsenal de històries, de personatges i de situacions que formen part de la cultura bàsica de tota persona occidental.
no és l'únic arsenal. Diguem-ne, al costat de la Bíblia hi ha, per exemple, tota la mitologia, però també tota la vella literatura grega. Hi ha el món de les mil i una nits, hi ha mons diversos que ens nodreixen de situacions, d'històries i personatges que ens permeten parlar de tot. Hi ha un llibre magnífic d'en Jordi Balló que es diu La llavor immortal, que ens ve a dir que la història de la literatura des de fa 2000 anys només explica 25-30 històries. I són sempre les mateixes. I gairebé totes tenen un equivalent o tenen un punt de sortida en un mite del món grecollatí. El soldat que torna a casa, l'Odissea. Hi ha 20-30 mites que hem revisitat permanentment. El món de la Bíblia ens en dona alguns. I la prova de que ens en dona alguns és que la revisitem constantment. Deia George Steiner que cada any en el món s'estrena alguna Antígona. No estem parlant del món bíblic, estem parlant ara del grecollatí. Antígona, la història d'Antígona, Salvador Espriu ho va fer, serveix a totes les èpoques i a tots els llocs per parlar d'un tema universal, de la guerra entre germans, del gran crim que deia Espriu de la guerra entre germans. Com de guerres entre germans, lamentablement en tenim una cada 4 dies, cada 4 dies hi ha una Antígona nova o una nova versió d'Antígona o una nova lectura d'Antígona o una nova lectura d'Edip o una nova lectura dels grans mites clàssics. El més evident, Ulisses, Odisseu. Hem escrit en els últims 2.500 anys moltes odissees. A partir de la d'Homer, l'última no, però la que marca el segle XX, la de James Joyce. Quan un tema és de sempre, el revisitem. La Bíblia, les històries de la Bíblia són constantment revisitades. Els grans personatges de la Bíblia han estat escrits i reescrits. I dels 3 personatges dels que parlaré avui, faré 3 esments de revisitacions que fa la literatura catalana contemporània. Podríem buscar moltes més literatures en el món que n'han fet altres, però també la literatura catalana contemporània ha fet aquestes revisitacions. Espriu, Alcover, Bartra, seran els 3 noms que faré servir per això. Quan unes històries ens serveixen per parlar de nosaltres, són eternes. I la Bíblia ens dona històries que serveixen per parlar de nosaltres. Quina és la pega? I permetin-m'ho dir abans de començar. Normalment, aquestes revisitacions es produeixen perquè hi ha un punt de trobada entre l'escriptor i el lector a partir de molts sobreentesos. Tots sabem l'Odissea, tots sabem el recorregut màxim d'Ulisses. Per tant, quan Joyce s'hi posa, ell i el lector ja tenen un itinerari compartit. Quin és el problema? Que les històries bíbliques avui, per a bona part del nostre públic, són absolutes desconegudes. I per tant, aquesta complicitat, aquest lloc de sortida compartit, dir, això és com la història de Sara. Diu, i qui és Sara? Si vostès em perdonen, avui faré una cosa que per algú dels presents pot arribar a ser ofensiva, que és fer veure que no ho sabem. Perquè quan em parlo d'aquest tema, de temes paral·lels, en segons quins públics, em trobo que això que es dona per sabut, per exemple allò, fas una classe sobre la primera història d'Ester, de Salvador Espriu, dius, bueno, és la història de la reina Ester, ja saps. Diu, no, explica-me-la. I has de començar a explicar la història bíblica de la reina Ester per poder explicar Salvador Espriu. Per tant, avui, en un cert sentit, tindrem la no complicitat de posar-nos no en el punt zero, però en un punt bastant pròxim al zero. La Bíblia, com a llibre de referència, com a llibre literari de referència, com a col·lecció d'històries de referència per parlar del present, del futur i de tots els passats, és a dir, per parlar de sempre. I més concretament, les dones a la Bíblia.
si la Bíblia hagués estat escrita, estic parlant de l'Antic Testament, si la Bíblia hagués estat escrita l'any passat, podríem dir, sense manies, que és un llibre misògin. Com no va ser escrita l'any passat, sinó fa 2.200, 400, 500 anys, el terme és absolutament anacrònic. No podem jutjar un text de fa 2.000 anys amb ulls d'avui. No podem aplicar-li valors i mirades que corresponen als nostres dies. El paper de la dona a la Bíblia és un paper important, és un paper en ocasions central, però no és un llibre en el qual aquest paper sempre sigui presentat de forma positiva. Bona part de les heroïnes de la Bíblia són, en el millor dels casos, ambigües. Gairebé sempre fortes. Estem parlant de dones fortes, de dones importants, de dones amb una personalitat complexa, sovint contradictòria i sovint en les seves biografies literàries, és a dir, en allò que la Bíblia ens diu d'elles, ambivalents, amb aspectes remarcats com a positius i altres com a negatius. Entro només com un titular, després hi tornarem. En la Bíblia ens trobem, Antic Testament, repeteixo, fonamentalment 4 arquetips femenins, que en cap cas es presenten en solitari, però que en cada cas subratllen un d'aquests aspectes. Què és la dona a la Bíblia? És mare, és esposa, és heroïna del poble i és, per dir-ho així, i ara aquest el matisaré, vídua. En la Bíblia hi ha poques filles presentades com a filles. Evidentment, totes les dones que surten són filles d'algú. Algunes d'elles, com són mares, són també esposes. Però hi ha un d'aquests termes que és subratllat. L'últim que els deia, vídua, és un terme inadequat, tot i que bona part de les heroïnes són viudes. Viuda, si em permetessin explicar aquest concepte no amb una paraula, sinó amb una imatge, jo ara projectaria aquí la Pietat de Miquel Àngel. Un dels papers de la dona a l'Antic Testament és la dona de la Pietat, la dona que té entre els braços un home mort, que pot ser el fill, que pot ser el marit, i que plora la mort d'aquestes persones. Aviso ja, d'entrada, després hi tornaré, que l'encarnació per mi del mite de la mare seria fonamentalment Sara, el del mite de l'esposa, amb unes característiques molt especials que voldré subratllar després, seria Ruth, el mite de l'heroïna seria Esther, podria haver triat també Judit, entre altres coses perquè li posaran el nom de Judit a una neta meva i sempre és una cosa que ve de gust, però la imatge de tallar-li el cap a Holofernes sempre em fa una mica d'angoixa i penso que Esther fa el mateix i fa menys sang, i per tant prefereixo Esther. I el mite de la vídua, que no l'he posat en el títol perquè el nom diu poques coses, però per mi seria un personatge que en la Bíblia té un paper molt petit, però que en la literatura, sobretot en la catalana, ha tingut un subratllat molt gran, que és Resfa o Resfà, una de les esposes del rei Saül. La Bíblia i les dones. Comencem malament. Perquè la Bíblia, i vostès ho saben, molts de vostès ho saben, per tant, demano disculpes sempre que expliqui una cosa que tots vostès saben, però mantenir el meu fil ho demana. A la Bíblia, en el Gènesi, la dona és creada 2 vegades. L'home una, però la dona és creada 2 vegades. Com si qui escrivís la Bíblia s'hagués oblidat que ja ho havia explicat. Repeteixo, molts de vostès ho saben i saben el que ve darrere, que no està en la Bíblia, però que ve de la Bíblia. A Gènesi 1, 26, diu: Déu digué, fem l'home a imatge nostra, a semblança nostra,
i que sotmeti els peixos del mar, els ocells del cel, el bestiar i tota la terra amb les bestioles que s'hi arrosseguen. Déu va crear l'home a imatge seva. El va crear a imatge de Déu. Crear l'home i la dona. Déu els beneí, S final, plural, beneí dient-los: sigueu fecunds i multipliqueu-vos, ompliu la terra i domineu-la, sotmeteu els peixos del mar, els ocells del cel i totes les bestioles que s'arrosseguen per terra. Ja ho tenim fet, no? Déu creà l'home i el creà home i dona. Algú ha llegit, el va crear home i dona a la vegada. Era tot a la vegada. Tampoc s'acaba d'entendre aquí, Tu llegeixes això i dius, bueno, ja ho tenim fet. Home i dona. Ell, si em semblo poc respectuós amb l'autor de la Bíblia, és aquella mateixa, si vostès han vist la pel·lícula El violinista al terrat, quan Tevi el lleter mira a Déu i parla, diu, ostres tu, què canviarien els teus plans sobre el món si jo fos ric, i canta If I Were a Rich Man, doncs és aquesta mateixa relació amb Déu. S'entreté, ja ha fet l'home i dona i va explicant les seves coses. L'home en el paradís, quan el senyor Déu pam, llavors el senyor Déu va modelar l'home en pols de la terra, va prendre l'home, el va posar al jardí de l'Edèn, va explicant les seves coses. Passa una pàgina i mitja i diu: llavors el senyor Déu va fer caure l'home en un son profund. Quan quedà dormit, prengué una de les seves costelles i omplí amb carn el buit que havia deixat. De la costella que havia pres a l'home, el senyor Déu va fer-ne la dona i la presentà a l'home. L'home exclamà: aquesta sí que és os dels meus ossos i carn de la meva carn. El seu nom serà dona, perquè ha estat presa de l'home. Per això l'home deixa el pare i la mare per unir-se a la seva dona i des d'aquest moment formen una sola carn. Tots dos, l'home i la seva dona, anaven nus i no se n'avergonyien. Però això la teníem feta. Per què hi tornem? Perquè esperem la feinada aquesta de la costella. Hipòtesi. Aquest és un llibre molt important. No pot ser que no se l'hagin rellegit. Déu Nostre Senyor, quan l'escriu, se'l torna a mirar. Com és que ens fa la mateixa escena dues vegades? En el món jueu, com és inimaginable que això sigui un descuit de l'escriptor, que és diví, i menys encara del copista, s'ha de generar una teoria per això. Diu, no, és que en va crear dues, i no són la mateixa. La segona, la de la costella, és Eva, aquesta ja la coneixem, és Eva. Però i la primera, on és? Diu, no, la primera és Lilith. La primera dona a la Terra, diu la tradició jueva, llegint aquesta raresa de la Bíblia, que les dones són creades dues vegades, diu, no, n'hi havia una primera. Aquesta primera és Lilith. I per què desapareix Lilith del panorama? Perquè Lilith, diu la tradició, en el moment que per primera vegada va tenir relació carnal amb Adam, es va queixar d'haver d'estar a sota. Va dir, jo a sota no hi vull estar. No hi vull estar. Jo a sota no hi vull estar. Perdonin, ho explico col·loquialment, però el que explico és el que és. No és el que és, és el que és en la llegenda, en la tradició. Diu, es va revoltar contra la posició de submissió davant d'Adam, per això va ser castigada, va ser expulsada del paradís i va ser deixada en el món de la tenebra. I en allà està, en el món de la tenebra, i és, per dir-ho així, la referència del món de la nit. Jo tinc un conte en un llibre que es diu La mirada del vampir, en què Lilith és la reina de la nit de la flauta màgica. És una mica això, la reina de la nit, per tant, de lo negatiu, de lo que té a veure amb la lluna, d'allò que tradicionalment ha estat més relacionat amb la feminitat. Per tant, això de la Bíblia amb la dona ja comencem malament. Necessita dues vegades per explicar la seva creació i finalment això ens porta a dues dones o a dues tradicions femenines. Lilith,
que revolta, i Eva, que després ja la trobarem amb la poma, diguem-ne, però Eva que sotmet. La tradició sobre Lilith no s'acaba mai. El món de la càbala, el món de la, per dir-ho així, de la mística jueva, pensa en Lilith, pensa en la funció. Lilith és esmentada en la Bíblia com una mena de divinitat nocturna, però és esmentada una sola vegada en tota la Bíblia. I no en aquesta ocasió, sinó molt més endavant, diu, en allà va quedar també Lilith, però una cosa absolutament tangencial. Hi ha un autor, per mi molt interessant en altres termes, que és Primo Levi. Vostès el coneixeran, Primo Levi, com el gran, per desgràcia seva, el gran autor sobre l'Holocaust, la persona que explica en primera persona l'experiència de l'Holocaust d'una manera més viva, sobretot a partir d'un llibre que es diu Això és un home, i és un químic italià que va parar a Auschwitz, que sobreviu a Auschwitz i que explica la seva experiència a Auschwitz. Primo Levi, que va escriure 4 o 5 llibres per dir-ho així, de testimoni personal sobre l'Holocaust, només va escriure un llibre de ficció que es diu Lilith i altres narracions. I en allà explica el mite de Lilith en una segona fase. Hi ha una segona llegenda que diu Lilith està allà fora, en el món de la tenebra, en el món del mal. Hi ha un moment, a l'any 70, quan és destruït el temple de Jerusalem, que Déu queda viudo o separat del seu matrimoni amb Israel. Faig un pas enrere. En tot l'Antic Testament hi ha una idea, un mite, una idea mítica de matrimoni entre Déu i Israel. Déu masculí, Israel femenina. És tan potent aquest mite que un llibre eròtic fantàstic com el Càntic dels Càntics té lloc a la Bíblia perquè es considera un llibre eròtic una representació dels amors entre Déu i Israel. Fins i tot el Magent David, l'estrella de David, el símbol jueu per excel·lència, que són 2 triangles entrellaçats, figuren, des d'un punt de vista simbòlic, el matrimoni entre Déu i Israel. Quan Israel deixa de ser, amb l'any 70, la destrucció del temple, diu la llegenda, Déu queda viudo. La seva esposa Israel ha estat destruïda o morta. Déu queda lliure. I què fa Déu? Diu la llegenda, no ho dic jo, no em prenguin ara per blasfem i no em tirin pedres. Es lia amb Lilith. S'embolica amb Lilith. Hi ha el conte de Primo Levi, és a dir, em vaig a buscar referències respectables, és entorn del començament de l'era cristiana, Déu, deslliurat del matrimoni amb Israel, s'amistança amb Lilith i des de llavors està entretingut allà amistançat amb Lilith. Diu, esclar, diu, per això no fa res. Diu, esclar, Primo Levi, després de l'Holocaust. Diu, escolti, vostè llegeix la Bíblia, Antic Testament, i Déu es passa el dia aquí. Baixa per cada 2 per 3, separa aigües, puja muntanyes, el tenim tot el dia entre nosaltres. I hi ha un dia que ja no el veiem més. I mira que passen coses que hauria d'anar venint, l'Holocaust. I el tenim entretingut amb el seu amistançament amb Lilith. Què serà el Messies? Aquell que alliberi Déu del seu amistançament amb Lilith i el retorni a la, per dir-ho així, a la bondat sobre la humanitat. Lilith no queda gaire bé. En tot plegat, Lilith que dèiem fa un moment que era més aviat la representació de la feminitat revoltada, Lilith és bastant castigada per aquesta llegenda. És qui roba Déu de la humanitat, és qui
fa que Déu estigui silenciós, callat i absent quan els nens entren en la cambra de gas d'Auschwitz. Repeteixo, avui no estem parlant de religió ni de creences, estem parlant de literatura, de mites. En el fons, Primo Levi, i tornarem al final, està dient el mateix que diu gairebé sempre tot l'Antic Testament. Com pot ser que havent-hi un Déu provident i totpoderós, que no hi ha cap fulla que no es mogui al món sense el seu permís, permeti que el just pateixi, el malvat frueixi i el mal regni sobre la terra. Aquesta paradoxa, que està darrere de tota la Bíblia, està darrere també del mite de Lilith, explicat per Primo Levi. D'Eva, tampoc, és a dir, la revoltada no queda gaire bé, la no revoltada tampoc queda d'una manera fantàstica. Eva, com a personatge literari, és presentat fonamentalment, és a dir, la seva aportació màxima a la història bíblica és deixar-se temptar i ser temptadora entorn de l'arbre de la ciència del bé i del mal, del bé i del mal. La distinció entre el bé i el mal és, de fet, l'atribut de la divinitat. Dóna la poma que permet a l'home pensar que és Déu. El gran pecat de la humanitat, bíblicament parlant, és el mateix que prendre el foc en els déus, és intentar ser déus sent només homes. I aquest és un mite que surt amb l'arbre del bé i el mal, però és un mite que en la literatura contemporània és darrere de Frankenstein, quan l'home intenta ser Déu i crear la vida, perdonin l'expressió, la caga, o quan l'home intenta tocar el que és central en la naturalesa, la distinció entre la vida i la mort, l'energia, la matèria, la bomba atòmica, desendreça el món i provoca l'emergència del mal. Frankenstein o Godzilla, en el fons, darrere de l'arbre del bé i del mal. Entrem ja en les heroïnes de les que els volia parlar. Sara és fonamentalment, els deia, i acabo de perdre el meu ara, Sara, es deia, 3 heroïnes, Sara, Esther i Ruth, que responen bàsicament al mite de la mare, al mite de l'esposa i al mite de l'heroïna del poble, de la salvadora, de la venjadora del poble. Sara és un personatge bíblic particularment interessant, perquè té tots els atributs positius, menys un, però la mateixa història bíblica la fa protagonista d'una tremenda injustícia amb unes repercussions històriques infinites. Què és Sara? Sara és la dona d'Abraham. Abraham ha rebut de Déu la promesa de ser el pare d'una gran nació. Quan li fa la promesa li diu tot allò de compta la sorra de la platja, compta les estrelles del cel, la teva descendència serà tan nombrosa com tot això. Fantàstic, un dia serà nombrosa com tot això, però de moment no tinc cap fill, perquè la meva dona és estèril. És a dir, Sara és qui ha de donar un fill a Abraham i per tant fer possible la gran promesa, de tu vindrà una gran nació. I Sara es va fent gran, i no té el fill. Es va fent gran vol dir, en termes bíblics, fa 90 anys. Morirà amb 126. N'hi tocaven algun més, però la van deixar amb 126 amb càstig, amb una maldat que després comentarem. Sara té totes les virtuts. Abraham i Sara se'n van cap a Egipte i Abraham diu: la meva dona
és tan guapa, és d'una bellesa tan enorme, que si dic que és la meva dona, em pelaran per quedar-se-la. Per tant, diré que és la meva germana i que vagin fent. El faraó es mig enamora de Sara, se l'emporta, la festeja. Quan sap que és la dona d'Abraham, fa un pas enrere i potser, això no ho diu la Bíblia, això ho diu la llegenda, li diu marxa i et dono com a regal una filla meva com a esclava, que es diu Agar. Guapa, llesta, hospitalària, damunt de casa seva hi ha una gran llum. És de les poques dones de la Bíblia que parlen directament amb Déu. No hi parla només Abraham, hi parla directament Sara. En aquests moments, Sarai, no encara Sara. Fantàstica, formidable, extraordinària i estèril. Dius, home, no has dit que era la mare? Ara em fas mare una dona que el seu principal atribut en la primera part de la seva vida és l'esterilitat. Aquest és el símbol especial de la mare. Si és que la maternitat per Sara és essencial. És tan essencial que Sarai en aquell moment, davant de la promesa de Déu en el seu marit, diu, ostres tu, jo no puc donar-li el fill. Saps què? Que es colgui amb Agar, l'esclava egípcia que li ha donat el faraó, guapíssima, i que tinguin un fill. Ja que no pot fer la profecia a través meu, que faci la profecia a través del ventre llogat d'Agar. Agar jeu amb Abraham, té un fill que es diu Ismael, i després l'àngel li diu a Sarai, encara que tinguis 90 anys, tu tindràs un fill. Sarai, amb 90 anys, es posa a riure, aquesta rialla fa que li canviïn el nom de Sarai a Sara, es posa a riure perquè no s'ho creu, diguem-ne. I té un fill, Isaac. No la Bíblia, la llegenda hebrea, és a dir, el món hebreu va omplint tots els forats que troba la Bíblia, i alguns que no trobes els inventa. El món jueu diu, va ser un miracle, però la gent no s'ho creia. Diu, no, això és una altra esclava. Sara, va convidar, segons la llegenda, a totes les dones del poblat que havien tingut fills i va alletar ella sola tots els fills, perquè tenia llet. No era un miracle, era un miracle, no havia agafat el fill d'un altre. Ella, als seus 90 anys, tenia llet. Fantàstic. Agar ha tingut Ismael, Sarai, Sara, ha tingut Isaac. I aquí ve el gran episodi de la vida de Sara. Quan ha tingut Isaac, després d'uns anys, veu a Isaac jugar amb Ismael i diu, aquí n'hi ha dos. Un sobra. Veient el grau de crueltat de la Bíblia en general, prou va fer amb no degollar-lo allà mateix, però va fer que Abraham expulsés de casa a Agar i a Ismael. I la va liar. Aquest episodi és el centre, és a dir, no podem llegir avui el diari del dia, de les coses que passen avui, sense remetre a aquest episodi. Per què? Vostès ho saben, però permetin-me que hi torni. Agar i Ismael van marxar de Canaan cap al sud, cap a Aràbia. Ismael va ser el pare dels àrabs, que, com vostès saben, durant molts anys en deien ismaelites. I encara jo he llegit agarenos, que ve d'Agar, els agarenos i els ismaelites. Déu nostre Senyor va prometre a Abraham que seria el pare d'una gran nació. De quina de les dues? De la d'Ismael o de la d'Isaac?
En la tradició jueva, és jueu que és fill de mare jueva. La mare tramet. En la tradició musulmana, el pare tramet. Qui és el veritable hereu d'Abraham? Ismael o Isaac? I per tant, quin és aquest gran poble que va ser promès? El poble àrab o el poble jueu? Per això els deia, per llegir el diari d'avui, hem de remetre'ns a Agar, Ismael, Isaac i Sara. El joc entre el món àrab, entre el món semític entre àrabs i jueus encara remet, jo encara m'he sentit explicar, diu, no, ei, l'hereu de veritat era Ismael, tu, ja podeu anar cantant missa. El bo, la línia bona, era la d'Ismael. Aquest és un dels grans episodis, ara també és una de les... És a dir, un personatge que ha estat pintat amb totes les virtuts, com Sara, és protagonista d'una escena indigna, com l'expulsió d'Agar, que no ha fet res, pobra, no ha fet res, allò ha parit. Ha anat a dormir amb el senyor Abraham, sí senyor, però li ha portat la senyora Sara. Després llegiré, d'aquí 2 segons, un trosset de Joan Alcover posant-se en la pell de Sara quan porta el seu marit a jeure amb l'esclava, que tampoc deu ser una de les coses més agradables o més vocacionals del món. Sara, que és fantàstica, acaba sent mare, al centre de la seva vida és ser mare, canvia de nom perquè ha deixat de ser estèril i passa a ser mare, i és protagonista de l'altra gran història de la Bíblia. Si jo hagués de triar un mite bíblic per discutir, no en termes religiosos, estic parlant de termes mítics, de per com les velles històries ens serveixen per parlar del present. La gran paradoxa, la gran història complicada de la Bíblia és el sacrifici d'Isaac. Oi que no l'he d'explicar? No, oi? Diguem-ne, però va, 2 segons, però ja el sabem, Molt bé. Déu, després d'haver dit seràs el pare d'un gran poble, d'haver fet amb l'Agar el que podia, perquè amb la Sara no, haver fet fora Agar, haver fet fora Ismael, quedar-se només amb Isaac, li diu, ara has de pelar Isaac. Dius, home, no fotem. No havíem quedat que l'únic fil que tinc jo per passar a ser pare d'un gran poble és Isaac. I ara em demanes que el sacrifiqui. És veritat, quan arriba allà dalt, Déu proveirà i no el pela, i pela amb un bé que passava per allà, és igual. Però quin Déu, com Déu mana, és capaç de demanar a un pare que mati el seu fill? Quin Déu pot fer això si no és sota una crueldat infinita? S'ha dit, i no em desraó, que aquest mite tan incomprensible és, de fet, el mite més real de tot l'Antic Testament. El mite del pare que porta el fill a morir. És el mite de la guerra, diguem-ne, de la guerra humana. La generació dels pares envia els fills al front a morir. Els pares enterren els fills en comptes de ser els fills els que enterren els pares a la guerra. Diu, el mite d'Isaac és el mite de això, diguem-ne, de la constitució de la guerra. Ara hi ha teòlegs que diuen, no, la Bíblia té 2 fonts, Elohim i Yahvé, un dels déus demana el sacrifici, el dolent, i un dels déus atura el sacrifici, el bo, el nou. El vell déu venjatiu, diguem-ne, volcànic que porta Moisès del Sinaí, demana la mort. Però el nou Déu més, per dir-ho així, més intocable, més intangible, més moral, atura la mà. Vale, fantàstic. Però el mite continua sent bestial. Com ens expliquem el mite d'Isaac? Com el tema del mal? Com si Déu és provident, bo
i omnipotent demana a un pare que mati el fill, encara que no li deixi fer, només pel tràngol. Què té a veure Sara? En algunes llegendes hebrees, que no en la Bíblia, Sara mor del disgust. Sara mor en el moment en què el seu marit s'emporta el seu fill per endur-se'l a la mort. En una altra versió, que aquesta l'entenc menys, no mor en el moment de saber que se'n va el seu fill, sinó en el moment de saber que no l'han matat i mor d'alegria. Morir-se de tristor ja és complicat, morir-se d'alegria, jo ni quan guanya el Barça, diguem-ne, he estat capaç d'imaginar-me una cosa així. Sara, per tant, és la mare, la maternitat. És un personatge fort i un personatge ambigu. Té virtuts, però fa fora Agar. L'escena de la crueltat amb Agar és infinita. Porta Agar a jeure pel seu interès amb Abraham, però després, quan ja no li interessa, se la treu del damunt. Joan Alcover, en els seus poemes bíblics, en llegiré només un trosset molt al final. Per què els llegeixo això? Perquè és maco. Primera raó, perquè Joan Alcover és un gran poeta. En llegiré un altre després de Joan Alcover, cap al final, que fa plorar. Ja aviso ara per anar preparant els clínex. Però també per recordar el que deia al començament. Quan una història és viva i ens parla de sempre, hi tornem. I Alcover, en els anys de començament del segle XX, torna a Sara, perquè li importa, perquè està parlant de coses que són seves. I jo torno a llegir Sara, perquè m'importa a mi. La Bíblia és un arsenal d'històries pels creients i pels no creients, d'històries sobre el present. Al llindar de la porta, on ella seu, està parlant Agar, l'esclava egípcia, en castellà, amb talle de palmera, com en els boleros. Al llindar de la porta on ella seu, s'acosta una figura com una ombra, sense que en el trespol ressoni el peu. És la Madonna Sara, qui batalla, amb l'amargura d'un secret afront, i el pensament que son espòs li calla, l'ha llegit en la rua del seu front. Ja que el voler del cel no li és propici perquè ella doni el fruit anunciat, s'estrenya el cor amb ferma voluntat i va resoltament al sacrifici. Alça't, alça't, li diu. Per escoltar-la s'alça la jove, palpitant, temuda, l'esturament als ulls. Sara li parla amb veu fins a llavors desconeguda. Un jorn digué el Senyor a mon marit, deixa tallar i la paterna herència, ton nom serà engrandit i multiplicaré ta descendència, i en tu beneiré les nacions, compta si pots els astres de la nit, així seran de generacions. Però passen els jorns, l'hivern s'acosta, i en mes entranyes la llavor no brosta. Per això, de mes esclaves és collida com un calze fecund de jovenesa, perquè en tu, si Déu vol, sia complida la celestial promesa. Diu, i amb un gest de sacerdotessa, pren Agar suaument per la mà balba i el tàlam d'Abraham la condueix i la jove, sense esma, s'estremeix com una fulla d'alba. Agar no entén res. Sara és la pura resolució. Hi ha la promesa, jo no la puc complir, la compliràs tu. És un personatge dramàtic, és un personatge tràgic. Shakespeare podria haver fet una Sara, amb una Agar, i Abraham per allà mig amb un paper una mica d'estrassa, però podria haver fet de Sara un personatge, diguem-ne, de tragèdia shakespeariana. Ester, deixem Rut pel final. Ester és l'heroïna. No és l'heroïna religiosa, és l'heroïna nacional. N'hi ha dues, Ester i Judit, pràcticament iguals. Què tenen en comú?
la utilització de la feminitat, la utilització del seu atractiu femení, la utilització de la seva posició femenina en benefici del seu poble i a risc de la pròpia posició. La història d'Ester, aquesta sí que és coneguda per tots, és la història de... té aspectes preciosos. Permetin-me, faig ja el que havia de deixar pel final, una excursió lateral. En el llibre d'Ester, que té dues versions, la canònica, per dir-ho així, i la que està fora de la Bíblia hebrea, que és la grega, en els llibres d'Ester, Ester és perfecta. És guapa, llesta, patriota, hàbil, fidel a la família, és formidable. Salvador Espriu aprofita la història d'Ester i en fa un dels llibres més interessants de la literatura catalana del segle XX. Un llibre, la primera història d'Ester, que és, de fet, la versió catalana d'una cosa que el món jueu fa encara avui permanentment, que és la reconstrucció teatralitzada de la vida d'Ester en ocasió de la festa de Purim. Ester salva el seu poble. Ester salva el seu poble sent reina. Ester es fa reina per salvar el seu poble. Formidable. Els jueus la recorden 2000 anys després i cada any celebren en la festa de Purim la reconstrucció d'aquesta història i molt sovint el dolent, el que venç Ester, que es diu Amant, que és el primer ministre de Xerxes o d'Artaxerxes en l'obra d'Espriu Assuerus, té una carota amb un bigoti de Hitler. En el món jueu explicar avui Purim és explicar també l'Holocaust. Espriu se'n refia menys i Espriu utilitza Ester per fer dues coses que no tenen res a veure. Una, permetin-me un lateral, Espriu agafa la història d'Ester perquè a casa seva, a Arenys, hi havia unes làmines que, sense text, explicaven la història d'Ester. I ell recrea com una obra de teatre per a titelles la història que havia vist en aquelles làmines. Però fa dues coses, amb la història d'Ester i amb les làmines, una que només té a veure amb la literatura i amb l'època. Això està escrit en el primer franquisme. Espriu diu: les paraules de la meva llengua estan a punt de perdre's. Vaig a posar-les totes en un llibre. No hi ha paraula col·loquial d'aquelles que deia la iaia, no hi ha paraula dels gitanos del Maresme, no hi ha paraula del català col·loquial que no surti en aquest llibre, fins al punt de fer-lo a vegades molt difícil d'entendre des del punt de vista lingüístic. I des de l'altra banda fa un altre exercici que és distanciar-se. És l'època de la influència de Brecht, és la influència del teatre de la distància. Diu, escolta, jo una Ester tan fantàstica no me la crec. I fa una obra d'humor entorn de la història d'Ester. Encara no surt Ester, però aquest és un dels diàlegs més xulos que he llegit mai en català. No s'entén un borrall. Un sí, però dos ja costarà més. Ara és preciós. Els explico la situació. Vashti, la primera dona d'Assuerus, en l'obra, en la Bíblia de Xerxes, Vashti també es diu igual. Guapíssima, com totes, fantàstica, fabulosa. El seu marit li diu: escolta, tinc aquí tot d'ambaixadors de fora, gent que ha vingut, vine, que tenim un banquet i que et vegin. I Vashti diu que ni parlar-ne. I Assuerus diu: bueno, escolta, què he de fer ara? Aquesta que ha d'obeir-me no m'obeeix. Com és el diàleg? Comença Vashti. Cara Assuerus, brau marit, assabenta't pel meu crit que refuso d'assistir al banquet magne del vi. Ho motiva la salut o ja em tractes de llanut? Se't sorolla una denteta, em prepares la traveta o sospites que les noies del servei te fan en joies? Si t'espanta la fatiga, aturant, gentil amiga, envaiar ben ajaguda a l'indret de la beguda. O potser un de l'ajust t'ha donat qualque disgust? No em sento gens cansada ni m'han pres cap arracada. Els calaixos res no falta, no tinc aire de malalta i ningú del teu favor no m'entenebreix l'humor.
Basti meva, t'he passat 1000 capricis de bon grat. Ara pensa, mira bé el que més a tots convé. No t'enganyaré petons, ni me'n pescaré raons. Net i clar, no vull venir, vet aquí, pobre de mi. Viva. I llavors el rei va en el seu visir, li diu, què he de fer? Aconsella'm, mamucant, has vist mai un cas semblant? Em decanto pels ulls grossos o li trenco part dels ossos? Famós rei, et desplaurà el discurs d'un ancià. Tant se val, belluga els llavis, esperem de tu mots savis. Permet, doncs, que t'obri el pit i declari el meu neguit. Si li feies ara el tatu, deixarà seny i gaiato, o suprem pastor de Mèdia. Considera la tragèdia. Dels teus súbdits endemés. Un fatal, tètric procés, tots, llevat d'alguns porucs i del gremi dels eunucs, som, evidentment, casats. El més gran dels disbarats, amullar-se al matrimoni. En donem pla testimoni. Però l'ordre social es recolza en aquest mal. Prossegueixo en sumo on vas, solemníssim Teugenàs. Quan les dames del país endevinin mig somrís de victòria al rebel rostre, notaràs, monarca nostre, com no queda bri de pau ni a cap casa ni palau, car és cert que si no t'alces a dictar fora escarment, des d'aquest precís moment, elles portaran les calces. Les senyores manaran, llur costum, vell mamucant, més ara endavant sense límits, els agorasarats i els tímids, les mullers no fermarem ja mai més dintre l'harem i seran desvergonyides els corcons de nostres vides. Calla prou, quina sentència em proposa la prudència. Si la llesta gata maula no t'honora avui a taula, foragita-la del llit conjugal ans de la nit. Decidir-se pel repudi és un pas digne d'estudi. Altrament perdo amb l'esposa, llum, estrella, somni, rosa. Certifica't per l'esclat i el prestigi de l'Estat pel sofert sexe viril i altres coses per l'estil. El to d'Espriu és aquest. Allò, aquí sí que podríem dir, com no és escrit de fa 2.500 anys, que una mica misògin sí que és. La Bíblia no sabríem dir-ho, però aquí una mica misògin és. El rei fa fora Vashti i busca dona nova. Com la busca? Com a la Cenicienta, envia gent, envia ambaixadors, envia empleats propis i van buscant per tot el regne la més maca. I la més maca que troben és Ester. Ester, com saben vostès, aconsegueix amb els seus encants que el rei faci fora el primer ministre, el visir, Aman, que és el que volia exterminar els jueus. I quan fa fora els jueus, exterminen a l'Aman, i l'Aman en majúscula, no a l'Amante, sinó el senyor Aman. I guanyen els jueus gràcies a Ester. Per Espriu, això se'n pot enfotre. A la Bíblia, Ester és perfecta. A Espriu, no tant. Després d'haver aconseguit carregar-se Aman, diu: Assuerus, contra la meva prosopopeia, continua parlant raro, diguem-ne, fent servir totes les paraules que tenien al diccionari i algunes que no hi eren. Assuerus, contra la meva prosopopeia de matrona i per enllestir l'endreça, que endillonçada o no propugno, revoca les lletres d'Aman, escrites per exterminar els jueus escampats a les 127 províncies, i segella l'edicte, perquè la dolenteria dels sàtrapes no s'excusi per apòcrif, d'acatar-lo amb l'anell reial que lliuraràs a la custòdia del meu cosí Mardoqueu. Aclarim situacions, Ester. No vares afirmar en contraure matrimoni que no tenies família? Una mínima inexactitud oportunista. Mardoqueu, que ve a servir-te, és tutor, però el meu únic parent. No n'ha de sortir cap altre de trascantó. He de basar-me més a alternar amb aquest succedani de sogra? Sí, i ni una síl·laba més. O al·ludeixo una jerarquia vexatòria. D'altra banda, en una política de tothom d'acord i el seu xàvec, repartirem així les diverses tasques. Tu jeus, jo mano, ell representa. I afegiré que Mardoqueu potineja tecnicismes de finances, un munt de bagateles d'arbitrista, per tant, prova els supera prejudicis, dóna-li l'anell, apa, bon minyó, al·leluia. La Ester d'Espriu diu: senyor Assuerus,
Tu jeus, jo mano, i el meu cosí Mardoqueu fa veure que és el que porta els números de la cosa, però qui mano sóc jo. Per tant, aquest personatge que és positiu és també presentable d'una manera com a mínim més ambigua. Vaig molt llarg, acabo. No de seguida, lamentablement. Per vostès. Esther la podríem allargar més o menys. He triat Esther en comptes de Judit perquè els hi deia abans. És més simpàtica Esther. Judit també salva el poble contra Holofernes, però li talla el coll, que trobo que és una cosa més, diguem-ne, menys amable que el que fa Esther. Ruth és la predilecta. Què és Ruth? L'esposa. Per damunt de tot, l'estrangera. L'estrangera que es fa del poble. L'estrangera que tria ser una cosa per amor. Ruth no és jueva. Ruth és moabita. Noemí, jueva, amb els seus dos fills, jueus, per culpa de la gana, emigren a Moab. A Moab els dos fills es casen amb dues noies moabites, estrangeres. Els dos homes moren. Noemí torna a Israel, torna a Judà, torna al món jueu i li diu a les seves joves: escolteu, quedeu-vos aquí, aneu a casa de la vostra mare, els vostres marits són morts, no vindreu amb mi. I les dues li diuen: nosaltres vindrem amb tu. Però l'altre li diu després: escolta, no, home, no, és una animalada, aquí tindreu els vostres parents, estareu bé. Bueno, potser sí. Noemí diu: no, jo vindré amb tu. I diu la frase, ensenyalo aquest senyor d'aquí perquè ens la dèiem abans de començar la sessió, diu la frase, ara l'he de trobar a sobre. Ai. Perdonin, he posat punts de llibre. Ruth, sí. Li diu la frase per excel·lència. Noemí li diu a Ruth, estan a Moab, i li diu: escolta, tu queda't aquí. Jo me'n torno cap a casa meva, però tu no tens per què fer-ho, tu no ets, tu ets de Moab. No. Diu, Noemí li va dir: mira, la teva cunyada ha tornat al seu poble i als seus déus. Cada poble té el seu déu. Els déus són locals, són nacionals. Mira, la teva cunyada ha tornat al seu poble i als seus déus. Fes com ella, torna-te'n a casa. Però Ruth contestà: no insisteixis. No insisteixis que et deixi, que em separi de tu i me'n torni. On vagis tu, vull venir-hi jo. On visquis tu, vull viure-hi jo. El teu poble serà el meu poble, el teu Déu serà el meu Déu. On moris tu, allí moriré jo i allí seré enterrada. Que bèstia! Hi ha una narració preciosa de Jorge Luis Borges que explica en una sola narració dos casos. Tots dos sobre la mateixa pregunta. Què és la pregunta de Ruth? Diu, expliquen que durant la caiguda de l'imperi romà, un bàrbar que atacava Roma va girar, va veure aquelles columnes, aquella ciutat, aquella civilització avançada i enmig de la batalla va canviar de bàndol. Va dir, jo vull ser d'aquesta ciutat. I en el mateix conte, Borges explica enmig de la pampa una noia índia que entra a comprar en una botiga, en un galpono, com es diguin les botigues, a la pampa. I quan marxa, la noia, el de la botiga li diu, aquesta noia és anglesa, és filla d'una casa bona anglesa, va venir aquí i es va fer índia. I llavors diu Borges, per què la gent es fa allò que no és? Per què hi ha un dia que un món et fascina tant, et sembla tan formidable, tan únic, tan diferent, que dius, jo vull ser d'això encara que no en sigui? Ruth és això. Òbviament, si Ruth fos jueva i se n'hagués anat a Moab, no tindria llibre. És a dir, té llibre perquè se'n va dels dolents i ve els bons, vist des del llibre. Però aquesta transformació, jo sempre havia pensat, no, és per amor, però és per amor a la sogra,
poca broma. No és per amor al marit, que ja és mort, pobre home. És per amor a la sogra. I se'n va. I torna. I quan torna, acaba casada amb Boaz, o amb Boaz, perquè això de les vocals hebrees va i ve. Un senyor gran, mig parent del seu marit, prou mig parent com perquè s'hi pugui casar. Perquè, com vostès saben, regeix el levirat. La vídua s'ha de casar amb el germà del marit. I si no amb el germà, amb el parent més pròxim. Hi ha un moment en què Boaz, que és grandet, és un senyor... Ruth és preciosa, torna la Moabita, torna a Israel i espigola el blat. I es veu que enmig del blat allò llueix, que és un contento. Boaz se n'enamora. Ella se sent atreta per Boaz quan el veu dormir. Lacan té un text sobre Ruth, Lacan, sobre veure un home dormir. Què vol dir veure un home dormir? Boaz se n'enamora tant que la compra. És a dir, perdoni, en 2 segons sobre això, per recordar que estem en un món raro. Estem en el món del levirat. S'ha mort el marit. S'ha de casar amb el parent més pròxim possible. Hi ha un que és més parent que Boaz, que és una mica parent del marit. Però hi ha una vinya, propietat del marit, que si compres la vinya, compres Ruth. I els llegeixo l'escena perquè és de pel·lícula. Boaz se'n va anar a la plaça del davant del portal de la vila i s'hi assegué. En aquell instant passava el parent de qui ell havia parlat, el que era més parent. Boaz el crida: tu, noi, acosta't i seu aquí. Ell es va acostar i s'assegué. Llavors Boaz va fer venir 10 ancians del poble i els va dir: seieu aquí. I ells es van asseure. Aleshores Boaz va dir a aquell parent: Noemí ha tornat dels camps de Moab i posa en venda el camp que havia estat propietat del nostre germà Elimelec. Ara, davant dels testimonis aquí presents i els ancians del poble, vull fer-t'ho saber i proposar-te que el compris. Exerceix, doncs, si vols, el teu dret de rescat. Però si no ho vols fer, m'ho dius, aquest dret et toca a tu primer, jo vinc darrere teu. L'altre va respondre: compraré el camp. I Boaz va continuar: si compres aquest camp a Noemí, l'adquireixes també amb Ruth, la Moabita, muller del difunt. Així l'heretat del difunt conservarà el seu nom. Llavors l'altre va dir: no ho puc fer. En aquestes condicions perjudicaria la meva pròpia heretat. Val més que et quedis amb el meu dret, jo no en vull fer ús. Antigament a Israel, quan es tractava d'un rescat o d'una permuta, per donar valor a la transacció, hi havia el costum de treure's les sandàlies i donar-les a l'altre. Això a Israel autentificava la transacció. Per això, quan l'altre va dir a Boaz: compra'l tu, es va treure les sandàlies i les hi va donar. Boaz digué als ancians: sou testimonis. És a dir, et dono unes sandàlies i et quedes una senyora. Et dono unes sandàlies i acabes amb Ruth a casa teva. El gran tema de Ruth és la fascinació per un món. I escoltin, no és un tema d'avui. Qui som? Quin és el nostre món? Quan canviem de terra, som d'allà o som d'aquí? Quan ve algú de fora és d'allà o és d'aquí? Com triem la nostra identitat? Com triem el que volem ser? Ruth, Moabita, acaba sent l'àvia de David, acaba sent central en la història jueva. Però hi entra per què vol? Per amor. L'esposa. Si volen vostès, la jove. La nuera, dirien en castellà. Però trobo que entre l'amor d'esposa-esposa i el de sogra jove m'agrada més el d'esposa-esposa. Acabo ara de veritat. Els deia al començament, falta una funció. Quines funcions tenen les dones a la Bíblia? Mare, esposa i jove, heroïna del poble no de la religió. El que passa és que la religió i el poble són el mateix. El teu poble serà el teu poble, el teu Déu serà el meu Déu. Això va en paquet, no, és indestriable. Quina era la quarta funció? Plorar els morts. I a l'hora de plorar els morts hi ha un nom
que té una presència en el text bíblic molt tangencial, però que és cor prenedor, que és resfa o resfar. Alcover en diu resfa, Espriu, que també en parla, és resfar. De què va això? Ho explico de pressa perquè aquestes històries són llargues. Saül ha mort, però ha mort deshonrat. Els vells de Gebeon, el Gabaó, els vells de Gabaó diuen el que ens ha fet el mal, la humiliació que ens ha fet Saül no està pagada amb la seva mort. Déu està d'acord amb els vells de Gabaó i monta, ja ho feia Déu en aquella època, encara hi era, encara no s'havia juntat amb Lilith, diguem-ne, i els hi munta una sequera insuportable. Llavors els israelites diuen, bueno, escolta, què hem de fer perquè plogui? Van a veure els vells de Gebeó i diuen, no, això és per lo de Saül. Bueno, però Saül ja és mort. Diu, no estarem contents i no plourà fins que 7 mascles de l'estirp de Saül siguin executats. Nens. No tenen res a veure amb la història, passaven per allà. Però Déu, aquest Déu bíblic que a estones fa de molt mal entendre, diu, no, si voleu que plogui, cal que lliureu en els vells de Gedeó 7 homes, nens, nois de l'estirp de David de Saül, i llavors plourà. David, que és el que ha de fer la tria, salva la seva dona, que és filla de Saül, Micol, salva alguns altres fills per raons diverses i diu, bueno, què queda? Doncs mira, en queden 5 d'aquesta mare i els 2 fills de Resfa. Resfa viu en un poble aïllat, no té res a veure, diríem avui, no està en política, està en el seu món. Venen els soldats, se li emporten 2 fills perquè plogui. Ella enfolleix, els segueix, veu com pengen els fills i durant dies i dies i dies es queda al costat perquè les males bèsties no devorin els cadàvers. És impressionant la història, n'està plena la Bíblia d'aquestes. Joan Alcover, allò que els deia, quan funciona literàriament un nom, un mite, una narració? Quan ens permet parlar de nosaltres. Joan Alcover, l'autor de la relíquia, fa una mutilada, brollador eixut, jardí desolat de ma joventut, de desolació, un dels grans poetes de la literatura catalana, és una persona a qui se li havien mort 4 fills. Només un fill dels 5 que va tenir el va sobreviure. 2 fills seus es van morir el mateix dia, una a Barcelona i l'altra a Palma, per coses que no tenien res a veure. Alcover va quedar trinxat. Quan veu el mite de Resfa diu, està parlant de mi. I quan ell escriu sobre Resfa, està escrivint d'ell. La mort dels fills, enterrar els fills, portar Isaac a dalt del Mòria per matar-lo. Els llegeixo només al final. Ja l'han vingut a buscar. A un raconet del regne vivia Resfa, confiada que els fills de ses entranyes no li prendrà ningú. I un escamot de llances arriba i se'ls endú. L'ordre del rei compleixen i en el silenci es tanquen, i ella, com la lleona a qui els cadells arranquen, els va seguint darrere, fins a Jerusalem. Tant que ha sofrit, i encara no sap el dol suprem. David, els fills de Resfa i de Marop entrega, i el dia dels suplicis el poble se congrega per veure les 7 forques alçades a Gavà. Els 7 minyons penjaren a l'hora del sol clar, i en terra gira l'ombra dels innocents suspesos, i ve la nit brufada de llumenars incesos, i resten els cadàvers, i restaran penjats, fins que la pluja banyi els camps assedegats. Llavors, de sang vestida, Resfa, la pobra mare, al peu d'aquelles forques els seus fillets empara. D'un feble tronc armada contra enemics ocults,
defensa de les feres als cossos insepults. No es mou ni pipilleja ni amolla el pal que porta, i si les bèsties venen, al baf de la carn morta, fugen les aus salvatges, reculen els xacals, davant els ulls de resfa, oberts com a fanals. N'hi ha, dins del reialme suscurs de la feresa, monstres que resisteixin el dol i la fixesa dels ulls d'aquella mare terriblement eixuts. Pels quatre vents, llavores, la nuvolada puja, resfà que hi hagués mortida i la inundà la pluja, i fondament tronaren les altes solituds. És resfa, però és Alcover. Les dones de la Bíblia són les nostres dones, som nosaltres. Som Esther, som Sara, som Ruth i som Resfa. I som el mateix que eren elles. Noemí, abans de tornar de Moab i anar-se'n amb Ruth cap a Judà, diu, m'han de canviar el nom, no m'he de dir Noemí, m'he de dir Amarga, perquè Déu m'ha amargat la vida. La Bíblia està plena de gent que es queixa. Job es passa el dia, amb tota la raó, perquè perdonin els termes, el puteja, de quina manera. Job es queixa, els salmistes es queixen. Senyor, no vam fer un pacte? Senyor, no havíem quedat que érem el teu poble i tu ens protegies? Protegeix-nos de tant en tant. És que ens cauen totes. Per què el just és castigat? Per què el malvat és exaltat? La Bíblia és un llibre, perdonin la terminologia, és un llibre bastant blasfem. És un llibre que, per ser escrit per Déu, apel·la moltes vegades Déu. I el gran tema de la Bíblia, el gran tema de Ruth, el gran tema de Sara, el gran tema d'Agar i d'Ismael, el gran tema, evidentment, de Resfa, és el mal. Fa 3.000 anys, mirant el món, algú deia, per què existeix el mal? Per què, si hi ha un Déu bo, hi ha un món on el mal és present? 3.000 anys després, jo comprant-me el diari d'avui faig la mateixa pregunta. Per tant, torno a llegir la Bíblia sense creure, però, diguem-ne, creient en la paraula i en la literatura, i em passa el mateix que em passa sempre amb la bona literatura, i la Bíblia és bona literatura. En acabar de llegir-la, no tinc cap resposta, però tinc moltes més preguntes. Moltes gràcies.